Jo diria que més que educat ha col·lapsat. És a dir, la crisi econòmica ha posat en evidència l'existència d'una crisi política i és conseqüència una mica del que deia el Pere i el Josep, d'un mal disseny constitucional. És a dir, la Constitució espanyola preveu la consistència d'un sistema confederal, pràcticament, que és el del País Basc, amb un sistema autonòmic de la resta d'Espanya, la qual cosa fa que el model, aquesta convivència d'aquests dos models sigui dificultosa, i a més el model autonòmic era un model sense un disseny previst, s'ha anat improvisant sobre la marxa i això ha anat generant, diguéssim, unes tensions entre regions i a l'Estat, amb més reivindicacions s'ha anat improvisant i això al final ha generat una situació d'insostenibilitat. En aquest moment el que queda clar és gràcies al tema econòmic, però el que és evident és que hi ha un rerefons polític que s'ha de resoldre i possiblement anant amb una reformulació constitucional, que és plantejar quin model d'estat volem i possiblement anar amb un estat federal de veritat, com els estats moderns d'Europa, amb el que el disseny de les distribucions competencials està tancat i cada una de les autonomies o estats federats saben quin és el seu assoliment màxim de competències. Això l'estat autonòmic no ho té i això és el que ens ha portat ara. Tenim 47 aeroports, no sé quantes universitats. Clar, això és insostenible. Bé, doncs hem de ser valents, donar aquest pas endavant i anar cap a la reforma constitucional, que és el que necessitem. El que ha de garantir l'Estat és uns mínims de qualitat. És a dir, si no tinc mal entès, a Alemanya l'Estat vetlla perquè els Länder prestin uns mínims de qualitat amb els serveis que tenen transferits i periòdicament es va revisant que aquests índexs de qualitat es compleixen i si no, aquella competència aboca novament a l'Estat. Jo discrepo de la senyora Esperanza Aguirre perquè jo crec que s'ha fet el procés contrari. En lloc d'integrar els nacionalismes han convertit els grans partits en partits nacionalistes. És a dir, el PP va descobrir el nacionalisme i de fet l'ha exercit a València, l'ha exercit a Galícia, el PSOE també ha descobert el nacionalisme a Extremadura, a Andalusia. Llavors s'ha produït l'efecte contrari. El nacionalisme és font de poder, és font de reivindicació, per tant és font de poder polític i econòmic i tots s'han apuntat amb això. El nacionalisme català s'ha servit de punta de llança, com el basc evidentment no té tanta necessitat perquè té un sistema fiscal diferent i darrere del nacionalisme català s'hi han apuntat tots i evidentment qui ha col·laborat amb aquest desgavell i si em permeteu que generat per aquestes pretensions nacionalistes els grans partits, és a dir, moltes vegades s'enfoca que el problema d'Espanya és els nacionalistes, però el problema és que els cooperadors necessaris d'aquests nacionalistes han sigut els dos grans partits que han gestat aquest desgavell autonòmic que realment l'estem vivint. És una paradoxa. Ni que sigui... no sé si és el que ens convé. De tota manera, el seu delegat, el president de la Generalitat, el senyor Montoro deia això dels estats artificials i feia la investidura, no sé si va ser Montoro o el mateix Rajoy, que parlava que los fueros y las nacionalidades eran tan españolas, ¿no? Un dia t'ho neguen i l'endemà t'ho afirmen. Clar, i això li va contestar Rosalía y le va dir, oiga, es que la Inquisición también era muy española y por eso no era buena, no? O sigui, a vegades també aquests conceptes de l'antiguitat com una cosa bona, jo crec que el que hem de fer és el pas a la racionalitat, a l'eficiència i a l'eficàcia de les coses. Les autonomies són bones si són eficients, si no, per què les volem? I aquest és el debat que ens hem de plantejar. Tot el que més és filosofia o debats identitaris que anant a l'Europa diguéssim única i per tots és pràcticament absurd entrar en aquest tipus de debat. Agafant el teu argument, Ramon, les autonomies són eficients i si no, fora. Doncs l'Estat ha de garantir que si l'autonomia no és capaç de donar un servei útil al ciutadà, el que ha de fer és l'Estat abocar aquella competència i executar-la a l'Estat. De fet, Rosa Díez sí que ha plantejat en més d'una ocasió des que és diputada per UPyD al Congrés tornar a construir la figura de l'Estat com a un eix central i deixar les autonomies per, no sé si tant com apuntava la senyora Esperanza Aguirre en el tall que hem passat, però ja ens entenem. La tesi no és identitària, no és una qüestió d'aquest sentit molt espanyols i tenim necessitat de sentir-nos espanyols, sinó purament d'eficàcia. Llavors, quines són els peus que sustenten un estat del benestar? És la sanitat, l'ensenyament i la justícia. Això d'abocar l'Estat no vol dir que l'Estat executi directament la competència, sinó que la legislar. Nosaltres vam treure fa 4 anys un llibre que es deia El coste de l'Estat autonòmic, que ens avançàvem al que passaria i està passant ara, que és aquesta situació de col·lapse estatal. Bé, i quina és la solució? Nosaltres proposem aquesta solució
que és tancar les competències, que no vol dir la simetria, sinó que cada comunitat autònoma assoleixi aquelles que pugui executar positivament. Potser Catalunya les esgotaria totes i Extremadura potser la meitat o ni tan sols una tercera part, i és on hem d'anar. És a dir, el ciutadà té dret a bons serveis, i tant és que li doni l'Estat com la comunitat autònoma. El que no pot ser és entrar en debats identitaris que l'únic que serveix és per estimular, diguéssim, les baixes passions, però no és el debat que ens interessa a nosaltres. Però sempre que això és així, sempre que algú diu jo podria gestionar-me això més, al veí del costat no, perquè tampoc li cal. Però quan això és així, sempre apareix el debat identitari, i el que no li calia gestionar aquella competència diu, si el d'allà ho fa, jo també. Clar, perquè jo no vull ser menys que ningú. Perquè l'Estat no té mecanismes de control. Però a València... Jo vull creure que no, però els passos que estan donant és el que deia el Josep. Seta que es tanca no es torna a obrir, taxa que es posa difícilment es farà enrere, i crec que s'està fent una societat pensada per la gent que més té. Era impensable que la justícia s'hagués pagant privadament amb unes taxes. S'estan posant preus a coses que abans l'Estat era la seva obligació de donar-les d'entrada. Jo crec que estem anant fent passos enrere i molt ràpidament. Tant de bo sigui transitori, però crec que estem en un procés de privatització de molts serveis públics que fins ara l'Estat tenia l'obligació de donar. A tot això